Benvinguts en aquest tutorial per ensenyar-vos quatre punts bàsics que em semblen molt importants per practicar i estudiar les escales. El primer punt és el polze. És com passar el polze i que tingui un mínim de flexibilitat per poder lligar. O sigui, que no ens quedi així, sinó que volem que tingui connexió, etc. L'important és que la flexibilitat és això, que sigui el suficient flexible per passar-lo, però que no farem un moviment excessivament gran, perquè si no se'ns descol·locarien els dits. És a dir, un simple moviment per col·locar el polze i automàticament els dits que van córrer de teus, etc. El segon punt, hem de treballar que l'escala, per exemple, de do a do, sigui molt neta, és a dir, que no volem dits enganxats. Normalment tenim tendència que ens poden quedar enganxats els tres primers o fem els tres primers molt bé i després ja ens en queden enganxats. Llavors, no. Buscarem que l'escala sigui neta i feu un treball polit. Busquem contrapès, quan una baixa, l'altra s'aixeca. El tercer punt seria el canell. Busquem que el canell sigui estable, o sigui, no podem tenir el canell a baix, perquè si no els dits no es poden moure, sinó tampoc el suficient alt, perquè si no perdo jo el que sempre anomenem el contacte dels dits amb el teclat. Si tinc jo el canell estable, faré que la meva mà estigui estable i l'escala sigui estable. Veiem? No donem moviments raros als dits, sinó que el canell estable tanco una miqueta la mà i només que el dit treballi fins al fons. I per últim, hauria de ser un treball que sigui molt lent a l'hora de practicar-ho. Treballo la mà dreta amb una pulsació homogènia i lenta i després la faré amb la mà esquerra a una velocitat lenta. Quan cada mà tingui la seva fluïdesa, que me l'hagi treballat bé, puc ajuntar-ho inclús ha de ser una velocitat més lenta. Perquè si no, se'ns bloquejarà en algun moment. Si jo mantinc tots aquests consells, el canell estable, el contacte amb les tecles, el polze, després aniré agafant més velocitat i més fluïdesa. A part d'això, ja sabem que és un treball molt mecànic, que és 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, o sigui, una seqüència de dits correlatius, que tenim uns patrons en cada escala, que en aquest cas no entrarem a digitació de cadascuna, però aconsellem que sempre sigui un treball que faci treballar molt la concentració i també molt el treball de la ment.